Barcelona és un referent de ciutat sense por, que desafia el feixisme, que reivindica el feminisme, que reivindica el republicanisme i que no té por i que està disposada a liderar i a teixir una xarxa de ciutats sense por, solidàries, fraternes, que desafiïn els discursos d'odi que avui creixen.